Avui, Manuel Bustos, un dels alcaldes socialistes amb més pes, ha anunciat que ho deixa. A més, el PSC aquest migdia ha dit que el rellevarà de la cúpula del partit i anuncia que abandonarà la presidència de la Federació de Municipis. Bustos, que seguirà com a regidor a l'Ajuntament, va pactar la decisió amb el líder del PSC ahir a la tarda. Mireia Segú, amb quins arguments ha justificat la seva decisió Manuel Bustos? Doncs avui, quan ha fet la compareixença, Manuel Bustos ha dit que el temps de la justícia queda clar que no és el mateix que el temps de la política i quan ha sabut que el jutge allargava un mes més el secret de sumari, ha considerat que havia de plegar. Més quan l'oposició en els últims plens, segons ha dit, estava bloquejant totes les decisions que havia de prendre per tirar endavant el govern de la ciutat de Sabadell. Ara, de moment, no se sap qui serà l'alcalde de Sabadell. L'oposició a la sortida de la compareixença de Bustos tampoc ha quedat molt clar què faria. Sí que han dit que no se senten ni contents ni satisfets i, a més, han considerat que és una decisió insuficient perquè, com dèieu, ell continuarà de regidor a l'Ajuntament i també la resta de companys imputats. Com dèieu, deixarà de ser el president de la Federació de Municipis, la cúpula del PSC ja ha dit que ho deixaria i que també el rellevaria en el càrrec de secretari de Política Municipal de l'executiva del partit. També han sabut darrerament que Bustos no serà candidat a les properes eleccions municipals del 2014. El retorn de Manuel Bustos a l'alcaldia de Sabadell ha estat vist i no vist. Just una setmana després de recuperar el càrrec, avui ha comparegut per sorpresa per anunciar que renuncia. Ho fa, diu, per acabar amb l'amenaça d'una moció de censura i el bloqueig de l'oposició. Renuncio pel bé de la ciutat, sí. També ho faig pel bé del projecte polític del qual formo part des de ben jove. Renuncio pel bé de la política en general. Bustos, imputat a 9 de les 31 causes del cas Mercuri, seguirà com a regidor, igual que els altres 3 regidors imputats, i se'n va, reitera, convençut de la seva innocència. Però algun dia es coneixerà la veritat i podrem veure com s'ha danyat de manera injusta el nostre bon nom i la nostra honorabilitat. Per l'oposició, la dimissió de Bustos és insuficient i no resol la governabilitat de la ciutat. Per això adverteixen que una moció de censura no es pot descartar completament. Si Manuel Bustos, a la ombra, continua fent d'alcalde, que és lamentablement el que amb aquesta declaració ens imaginem, el problema d'aquí 3 dies el tornarem a tenir gairebé igual. Considerem que això és inadmissible i que no només no canvia res a favor seu, sinó que tot el contrari, el que fa és empitjorar la crisi política que hi ha a la ciutat i en aquest moment hi ha un absolut desgovern. 2 mesos i mig després d'esclatar, el cas Mercuri ha acabat costant l'alcaldia a Manuel Bustos, que portava 14 anys al càrrec. La seva renúncia, però, obre una etapa de molta incertesa aquí a l'Ajuntament de Sabadell. Bernat Fernando, TV3, Sabadell. I les iniciatives dels partits polítics contra la corrupció